Moltes gràcies per la presentació. M'encanta venir aquí perquè et deixen molt bé quan et fa la presentació i es nota que estem a casa. Bé, la pancreatitis aguda d'avui us volia explicar una mica el que fem en el nostre departament, el nostre grup, el grup de recerca, que oficialment ens diem grup d'estudi de regulació de la inflamació i com a model de patologia inflamatòria doncs tenim la pancreatitis aguda des de fa molts anys. La pancreatitis aguda, el nom, qualsevol, ja sabeu que qualsevol malaltia que acabi amb itis és una inflamació, una meningitis és una inflamació de les meninges i una hepatitis és una inflamació del fetge i una pancreatitis és la inflamació del pàncreas. Que d'entrada diries, bueno, doncs, si és una inflamació, li donem antiinflamatoris i avall, no hauria de tenir massa problema. El problema és que els antiinflamatoris funcionen per inflamacions relativament suaus. Ja veureu que en aquest cas de la pancreatitis ens dona més problemes. A més, hi ha un problema. La pancreatitis és una inflamació del pàncreas. I el pàncreas, quan parles a la gent del pàncreas i el coneixement que hi ha del pàncreas, no és el cervell, no és el fetge, no és un dels òrgans vitals. I a més, el pàncreas és com si fossin dos òrgans. Hi ha el pàncreas endocrí, que és el que pensem tots, dius pàncreas, diabetis. I el pàncreas endocrí, és veritat, hi ha unes cèl·lules dintre el pàncreas que són les encarregades de generar insulina, glucagó i hormones per regular tot el metabolisme, de bona part del metabolisme del cos. I a part hi ha el pàncreas exocrí, que és el que s'encarrega de fer el suc digestiu per digerir el menjar, que és allò que fèiem quan estudiàvem a la EGB, aquí ja tots som gairebé de la EGB, quan estudiàvem a la EGB, que començaves per la boca, anaves passant per l'estómac i arribaves a un lloc que deia el jugo pancreático. Jo vaig estudiar als anys 70, doncs el suc pancreàtic era el que servia per digerir el menjar. El que està relacionat amb la pancreatitis no és el pàncreas endocrí, no tenim res a veure amb la insulina, ni amb la diabetis, ni res, és amb el suc pancreàtic i el sistema digestiu. Però jo us dic que és com un òrgan com poc treballat, com poc conegut. Fins i tot quan es fan els gràfics del sistema digestiu, el pàncreas sempre està amagat, el pinten allà darrere de l'estómac, perdut, tapat pel budell, i el fetge també el tapa, i gairebé tothom se n'oblida del pàncreas, perquè coi, mai surt. No? Surt, però no es veu, sempre està tapat. Que en realitat no està així, estaria davant de l'estómac. Però bueno, el pàncreas és com poqueta cosa. El que passa és que és petit, però guerrer. Llavors es provoca, quan s'inflama, provoca realment, pot arribar a provocar molts problemes. Aquesta és l'estructura del pàncreas exocrí, el que genera el suc pancreàtic, que, insisteixo, serveix per digerir el menjar. I les cèl·lules pancreàtiques són aquestes, no estan pintats els illots pancreàtics, insisteixo, oblideu la diabetis, són aquestes cèl·lules amb tot de grànuls aquí. La cèl·lula pancreàtica, junt amb els linfòcits B, és la cèl·lula que fabrica més proteïnes de tot el cos. Fabrica una quantitat de proteïnes enormes. Està fabricant tots els enzims que ens serveixen per pair el menjar 3 vegades al dia, per fabricar tot el suc pancreàtic que fem. Això vol dir que fabrica tripsina, fabrica ribonucleasa, fabrica lipasa, fabrica amilasa, fabrica carboxipeptidases, tots els enzims necessaris per digerir tots els menjars que anem ingerint. I en fabrica molt. Clar, un dels problemes que hi ha en la pancreatitis durant molt temps era que aquests enzims digestius serveixen per digerir el menjar. A vegades no hi pensem, que dius, com és que digerim el menjar i no ens digerim a nosaltres mateixos? Perquè aquest suc pancreàtic que serveix per pair el menjar, nosaltres també estem fets de carn i de greix i de coses que podria digerir. De fet, hi ha tribus que practiquen el canibalisme, per tant, podíem menjar-nos una persona i el nostre suc pancreàtic la pot digerir. Com s'ho fa per no digerir-nos a nosaltres mateixos? Doncs la gràcia són aquestes boletes. Tots els enzims digestius estan emmagatzemats en grànuls i de manera inactiva. I fins que no arriben al budell, no es posen en marxa. De manera que aquí, en principi, no passa res. I quan arriba al budell, el pàncreas allibera tot el suc pancreàtic de manera inactiva i quan arriba al budell hi ha un enzim, que és un enzim que està en forma inactiva, que es diu tripsinogen, i hi ha un parell d'enzims més que només estan a dins del budell, que l'activen, el posen en marxa, es converteix en tripsina i ell s'encarrega de convertir tots els enzims pancreàtics que estaven inactius, que no estaven, s'ha de trencar un tros de la cadena proteica perquè es posin en marxa, es posen en marxa només quan la tripsina els activa. I la tripsina només es posa en marxa quan està a dintre del budell, a dintre del duodè. Per tant, tot està aturat i quan arriba a dintre del budell, que és on hi ha el menjar, llavors es comença a posar en marxa. El problema amb la pancreatitis, durant molt temps es va considerar, i realment passa, és que tot aquest procés no passa dintre del budell, sinó que passa dintre del pàncreas. Llavors et comences a digerir a tu mateix, que és una cosa que, com us podeu imaginar, no és bona per la salut i a més fa molt mal i és emprenyador anar-te digerint a tu mateix.
Després la cosa ha resultat ser més complicada, però inicialment durant molt temps es considera un procés autodigestiu del pàncreas. Aquest és l'article, el primer article que es va descriure de la pancreatitis aguda. La pancreatitis aguda és una entitat relativament poc estudiada i històricament no s'havia tingut mai massa en compte, perquè és molt aguda, és a dir, si no és una pancreatitis i al cap d'una setmana o ja estàs bé i t'has curat i te n'has sortit o ja estàs mort. No hi ha associació de malalts de pancreatitis aguda perquè o estàs curat o estàs mort, però és agut, és pim-pam. I llavors, al llarg de la història, doncs, algú tenia mal de panxa i es moria i vés a saber per què. I ara sospitem que molts casos històrics van ser deguts a una pancreatitis. Probablement el personatge històric més famós que pensem, no ho sabem segur, però per la descripció del que li va passar, dius, això va ser una pancreatitis i la pancreatitis va canviar el curs de la història, va ser Alexandre el Gran, allò, Alejandro Magno, que un bon dia va començar a tenir, després d'unes festes i unes orgies i unes entrapades de vital, va començar a tenir mal de panxa i a trobar-se malament, i va estar molt fotut durant uns dies, vomitant i que no es podia moure i amb uns dolors abdominals, després va semblar que recuperava i patapam, es va morir. I això és més o menys el que li passa als pacients de pancreatitis aguda. Com que també està relacionada amb l'alcoholisme i amb el menjar molts greixos i tal, cosa que en les orgies els macedonis feien, doncs és possible, no ho sabem segur, però una de les opcions que es considera més probable és que Alexandre el Gran es morís per culpa d'una pancreatitis aguda i per això va caure l'imperi macedoni i ja es va canviar el curs de la història, podríem dir. La primera descripció, de totes maneres, us deia, va ser aquesta, feta pel senyor Reginald Fitz el 1889. Tampoc fa tant temps, un segle, fa 120 anys. I ell parlava de la pancreatitis aguda, parlava de la pancreatitis hemorràgica, supurativa i gangrenosa amb necrosis grassa disseminada. En aquella època es va limitar a descriure-la, va dir, tinc un pacient que li passa això, no sé què fer, i per tant l'únic que podem fer és intentar anar salvant la situació sobre la marxa. Si em fa fallo pulmonar, doncs li intentarem que els pulmons li funcionin millor. Si fa fallo renal, intentarem que els ronyons li facin millor. Sí, i al final el pacient es va morir, en aquest primer cas. I una cosa empipadora és que avui en dia fem exactament el mateix. Seguim sense tenir cap tractament per la pancreatitis. A l'hora de fer els cuidados intensius ho fem molt millor, és a dir, una unitat de cuidados intensius d'avui en dia ja no té res a veure amb el segle XIX, i per tant se'n surten més de pacients, es moren relativament pocs de pacients de pancreatitis, però s'han de curar ells sols. Nosaltres l'únic que podem fer és, si fallen els pulmons, el posarem en una màquina de ventilació assistida molt més ben controlada i tal, i es curarà. Si entra en xoc, li farem doncs, reposició de líquids perquè la sang circuli millor i així el anirem aguantant, però no tenim cap tractament. Se n'han assajat uns quants i tots han anat malament. La pancreatitis aguda, ara ho acaben de canviar, aquesta diapositiva ja l'hauria de començar a canviar. Històricament s'havia classificat sempre en dos tipus, les lleus i les greus. Les lleus són la majoria, gràcies a Déu, i no s'ha de fer res. Es deixa el pacient a dieta, i per si sol el cos té mecanismes per anar revertint la inflamació, per aturar tot aquest procés autodigestiu, i al cap d'una setmana de dieta i descansar, i analgèsics, perquè fa molt mal, és de les malalties que fa més mal, doncs al cap d'una setmana el pacient se'n va a casa i ja està. I després hi ha les greus. Les greus són els que acaben amb el pacient a la unitat de cuidados intensius. I d'aquests, la meitat es moren. És a dir, de greus només hi hauria com un 30, un 25 o un 30%, i d'aquest 25 o 30% la meitat s'acabaran morint. Ara els metges ho han classificat diferent i ara aquestes són les greus, aquestes que estan molt fotuts però es curen són les moderades, i els que només els hi fa mal però res més, doncs són les lleus. Però no canvia la cosa. I la causa, doncs hi ha tres causes principals de pancreatitis, d'inflamació al pàncreas. Les dues més típiques són les biliars i les alcohòliques. L'alcoholisme sabem que està relacionat amb la pancreatitis. No està massa clar per què, té a veure amb el metabolisme dels àcids, amb el metabolisme de l'alcohol i l'àcid gras oxidasa i coses així. I sabem que està relacionat perquè hi ha una epidemiologia molt clara del consum d'alcohol augmenta i augmenten les pancreatitis. Per algun motiu, l'alcoholisme, l'alcohol és dolent, és una droga que la prenem tots, socialment està acceptada, però és dolenta. Llavors es diu, en el cas de la inflamació, o provoca hepatitis o provoca pancreatitis. Curiosament no provoca les dues coses, te'n fa una o te'n fa l'altra. Les dues són fumudes, però en tot cas a vegades provoca pancreatitis. Les altres són les pancreatitis biliars, que estan associades a càlculs a la vesícula biliar. Jo tinc pedres a la vesícula
Doncs les pedres a la vesícula són una de les causes típiques de pancreatitis. Una de cada tres és per causes biliar, per litiasis biliar, que diuen els metges. I l'altre 30% són un cul de sac on es fiquen tota mena de causes. Hi ha medicaments que s'han associat amb la pancreatitis i s'han d'anar en compte amb ells. Pancreatitis per traumatisme, aquesta és anecdòtica però sempre fa gràcia explicar-la, que és algú que va en bicicleta, xoca i es clava el manillar a la panxa i amb l'impacte es danya el pàncreas i el pàncreas s'inflama. Per isquèmia, per hipotèrmia, per infeccions, verí d'escorpí, hi ha una illa al Carib que la causa principal de pancreatitis és una serp que tenen allà que quan et mossega el seu verí afecta el pàncreas i provoca pancreatitis, insecticides i diferents fàrmacs i diferents tipus de molècules que poden danyar el pàncreas i provoquen pancreatitis. Tots aquests són, i moltes que no se sap per què han passat, que dius, mira, pancreatitis idiopàtica i també passa. Les més habituals, ja us dic, per les nostres llars, serien les biliars i les alcohòliques. I això va variant, a mesura que augmenta el consum d'alcohol, doncs aquest augmenta i aquest disminueix, però són les dues causes principals. En el cas de la biliar, i l'explico més perquè és el model experimental que nosaltres fem servir, la causa de la pancreatitis és que en els humans tenim el conducte pancreàtic. El conducte pancreàtic simplement és el conducte per on totes les cèl·lules pancreàtiques aboquen el suc, aquells enzims que encara estan en forma inactiva, i junt amb molt bicarbonat i el que segreguen les cèl·lules ductals, i va parar el duodè. A través d'aquest conducte, el conducte pancreàtic, va parar el budell, el duodè. Després hi ha la vesícula biliar. Aquesta fabrica les sals biliars que serveixen per emulsionar, per dissoldre els greixos que mengem. I tenim una vesícula que segrega sals biliars, que són uns derivats del colesterol. També hi ha un conducte biliar i, curiosament, en els humans, el conducte biliar i el conducte pancreàtic s'ajunten i l'últim trosset és un conducte comú biliopancreàtic. Doncs la teoria diu que a vegades es generen càlculs a la vesícula biliar i en pedres que poden baixar per aquest conducte i quedar-se aquí tapades amb la papila, que és la que dona la sortida i que regula que no hi hagi contraflux, es poden quedar atrapades aquí, i llavors la bilis, si no pot tirar cap avall, doncs reflueix cap al pàncreas, i el refluir cap al pàncreas fa el que fa la bilis, que és dissoldre els greixos. I com que les membranes de les cèl·lules estan fetes d'una bicapa lipídica, el que fa és desfer aquelles membranes, i llavors què passa? Al desfer-se les membranes, aquells enzims que estaven empaquetats en compartiments diferents comencen a ajuntar-se, comencen a trobar-se, es comencen a activar i comença l'autodigestió del pàncreas. Aquesta imatge és la d'autòpsia d'un pacient que es va morir per pancreatitis aguda biliar. Llavors tenim aquí la vesícula, la bufeta, la vesícula biliar, plena de càlculs biliars, que són essencialment cristalls de colesterol, perquè les sals biliars comencen a cristal·litzar. Algunes d'aquestes, això en principi, hi ha molta gent que té pedres a la vesícula i no ho sap mai, perquè d'entrada no fan mal, ni si són petitetes, ni empipen, van sortint soles i avall. Però alguna vegada resulta que alguna tira pel conducte biliar i es queda atrapada, es queda encallada en el conducte de sortida. Llavors què passa? Doncs que la bilis ja no ha pogut anar per aquí, ha refluït pel conducte pancreàtic i arriba al pàncreas, comença l'autodigestió, que és un procés de saponificació, i es va desfent el pàncreas i acaba provocant la pancreatitis, que al final va acabar provocant la mort del pacient. Que amb dibuixet bonic, doncs és això el que passa, tenim les cèl·lules normals. Quan hi ha alguna cèl·lula que es danya, pel motiu que sigui, per hormones, per traumatismes, per verins, per les sals biliars, per l'alcohol, pel que sigui, hi ha un dany inicial que aquesta cèl·lula es mor, llavors comença com una reacció en cadena. Al morir-se la primera cèl·lula, s'activen els enzims digestius i comencen a digerir les cèl·lules veïnes, que es moren, s'activen els enzims digestius de les cèl·lules veïnes i maten les cèl·lules veïnes i la lesió es va extenent fins que agafa tot el lòbul pancreàtic. El pàncreas està organitzat per lòbuls, doncs s'acaba afectant tot un lòbul i si segueix doncs pot anar afectant bona part del pàncreas. Això una conseqüència que té és que com qualsevol procés de dany hi ha una resposta a l'organisme que és la inflamació. La inflamació és una resposta a infeccions i a dany. Quan els leucòcits detecten fragments de cèl·lules, fragments de membranes i marcadors moleculars que indiquen que hi ha hagut un dany en un teixit, se'n van cap enllà i es posen a activar com si hi hagués una infecció. I comencen a fer radicals lliures d'oxigen, proteases, ells actuen com si fos una, jo sempre dic que és com un exèrcit, una força de resposta ràpida, que si dius hi ha l'enemic per allà, anem i bombardegem. I ho matem tot i després ja reconstruirem, però d'entrada ens ho carreguem tot i tallem les infeccions d'entrada. Que funciona molt bé quan hi ha una infecció,
Però en aquests casos que només hi ha dany i no hi ha infecció, l'únic que fa és augmentar el dany, perquè llavors arriben leucòcits, arriben macròfags, arriben eosinòfils, comencen a generar radicals lliures d'oxigen, enzims proteolítics i demés coses que haurien de servir per matar bacteris, però que el que fan és matar les cèl·lules que tenim per allà. De manera que el dany encara és més greu. I essencialment el que fa la inflamació és que provoca els efectes sistèmics de la pancreatitis. I aquest és el problema de veritat. Perquè tot això pot fer molt mal, i pot ser molt fotut, i pot ser molt emprenyador. Però en teoria, i ara algú que treballa en metabolisme se m'enfadarà, però és allò que dius, el pàncreas no és un òrgan vital. Podríem viure sense pàncreas. Ens treuen el pàncreas i estàs diabètic i paeixes malament, però no et mors al cap de dos dies. Li donaríem insulina al pacient i s'hauria de curar sense més. Viuria malament, però no justifica que... Perquè... Si falla el cor, et mors de seguida. Si falla el cervell o els pulmons, et mors de seguida. Si falla el pàncreas, dius, bueno, doncs no pots pair, però no és motiu per entrar en xoc i acabar morint-te. Alguna cosa més està passant aquí que no té a veure amb el pàncreas, i és que el pàncreas no és el... Ho és, però només en part. Però el principal problema no és el pàncreas, sinó el que desencadena. És la primera peça d'una... com d'una traca, d'allò que va petant de cop en cop, de petardo en petardo, doncs és el primer que peta i va desencadenant dany a molts altres òrgans. De manera que al final els pacients, si es moren, hi ha dues causes de mort en pancreatitis en els pacients, en els que es moren, les lleus no són un problema clínic massa greu, simplement se'ls deixa dieta, descansar i ja es curaran sols. Però en el cas de les pancreatitis greus, que són les que volem resoldre, hi ha dos motius. Durant la primera setmana es poden morir per aquestes sigles tan boniques que fem servir molt, que són el CIRS i el MOF, que ara us explico què són. I la causa tardana, si sobreviuen aquí, es poden morir en una segona ocasió, que és per infeccions, per sepsis. Per algun motiu, els pacients amb pancreatitis que sobreviuen la primera setmana tenen encara l'ocasió de morir la segona setmana per infeccions. Què és el CIRS i el MOF, que és la primera onada que ve? Doncs són el MOF, són les sigles en anglès de fallo multiorgànic. És allò que diferents òrgans del cos van fallant i llavors en els hospitals actualment, si et falla un òrgan, et poden mantenir en vida amb una unitat de cuidadors intensius. Si te'n fallen dos, simultàniament ja fas fallo multiorgànic i justet encara poden anar-te aguantant. Si te'n fallen tres, ja la cosa ja està molt fumuda. I CIRS, de fet, CIRS seria el que desencadena el MOF. El CIRS és la síndrome de resposta inflamatòria sistèmica. Que això vol dir, és una expressió sofisticada per dir el cos es va inflamant, es va posant en marxa la inflamació dels diferents òrgans del cos al mateix temps. El cos es va inflamant per tot arreu, a vegades amb motius, a vegades sense motius. Quan s'inflamen els òrgans, una de les coses que passa, com hem comentat abans, és una de les característiques que perden la funció, comencen a funcionar malament, perquè la resposta inflamatòria va danyant els teixits. Llavors, quan això passa en molts òrgans i simultàniament, doncs llavors arriba un punt en què la vida ja deixa de ser compatible. Hi ha diverses causes de CIRS molt característiques. La més típica de totes és la sepsis. Allò que dius, tinc una infecció i s'ha mort de sepsis. Els bacteris l'han matat, els microbis l'han matat. Normalment el que et mata no és el microbi. Normalment el que mata és el CIRS, és la resposta inflamatòria que posa en marxa el cos per lluitar contra els microbis. Ataquem amb tanta violència els microbis que al final acabem danyant les cèl·lules del nostre cos i acabem morint per fallo de diferents òrgans. La famosa grip espanyola dels anys 18, una de les epidèmies que ha matat més gent al llarg de la història, i la gent es moria no per la grip, no pel virus, es morien pels CIRS, es morien amb els pulmons encharcats de la resposta inflamatòria tremenda que hi havia en resposta al virus de la grip. El problema que tenia aquell virus, aquella soca concreta de la grip, és que desencadenava una resposta inflamatòria tremenda. Per això es morien més els joves que els vells en aquella època, perquè els joves estàs més fora i la teva resposta inflamatòria és més forta, i per tant es morien més. Els iaios ja la inflamació fa més o menys i sobrevivien més. Però tot i que les sepsis, per qualsevol tipus, per fongs, per virus, per bacteris, per microbis, pel que sigui, aquesta és la més freqüent, hi ha altres causes també, els politraumatismes. Algú que ha tingut un accident de cotxe i té politraumatisme, i d'entrada dius, li arreglem els ossos, i al cap d'uns quants dies diu, hosti, està començant a entrar en fallo multiorgànic. Doncs perquè el politraumatisme, per algun motiu, també desencadena fallo multiorgànic. Les cremades, els grans cremats, el principal problema que tenen, a part de la pèrdua de líquids i tal, és que desencadena un fallo multiorgànic per culpa dels CIRS. Entre altres, hi hauria cirurgia, hi ha operacions quirúrgiques que també desencadenen els CIRS. I un típic cas de CIRS és la pancreatitis. La pancreatitis no et mata pel dany en el pàncreas, sinó perquè el pàncreas desencadena inflamació a la resta del cos. I
Com es nota aquesta inflamació? Doncs per totes les coses que els hi passa. Els pacients entren en xoc, comença a coagular-se la sang, els hi fallen els ronyons, els hi passen moltes coses i probablement el més important d'aquest és una altra sigla d'aquestes que fem servir per estalviar paraules, que és la síndrome de distrés respiratori agut, és a dir, fallo pulmonar, els pulmons deixen de funcionar. Aquest acostuma a ser la principal causa de mort. Amb els ronyons podem anar fent, però si deixes de respirar, molt ràpidament et mors. I això és el que passa en el pulmó, en aquest cas és d'una rata, de les que fèiem servir nosaltres, 12 hores després de desencadenar-se la pancreatitis. Els pulmons, que han de tenir, doncs, amb un tall al microscopi, es veuen els alvèols pulmonars, les parets alveolars finetes perquè hi hagi l'intercanvi de gasos, però 12 hores després de provocar un dany en el pàncreas, el pulmó no el toquem per res, el pulmó comença a col·lapsar. Els vasos aquests, les cavitats alveolars es van col·lapsant, es va inflant, es va omplint de cèl·lules inflamatòries, i clar, aquí ja l'animal ja no pot respirar. Encara que respiri, encara que faci el gest de respirar, entra aire dintre el pulmó, però no té manera de fer l'intercanvi de gasos. L'oxigen no arriba a la sang. Els pacients moltes vegades es moren que estan intentant respirar, però s'estan ofegant, perquè entra aire dintre els pulmons, però allà es queda, no passa la sang. Aquest és el principal problema que tenen. De manera que al final, a la llarga, i resumint-ho tot, el que nosaltres volem entendre és quines senyals envia el pàncreas, que és un òrgan, això és un TAC, i els metges em juren que això és un pàncreas, i jo m'ho crec, perquè d'anatomia de TACs és pels experts, això, però com és que el dany amb un òrgan abdominal fa que un pulmó que en principi està normal, al cap de poques hores passi a estar inflamat i sigui això el que obliga a ingressar el pacient a una unitat de cuidados intensius i amb una esperança de vida només del 50%. Quines senyals estan circulant des del... Quines senyals estan alliberant-se del pàncreas i viatjant fins al pulmó desencadenant la inflamació? Perquè si sapiguessin quines senyals són, podíem donar medicaments, podíem donar fàrmacs per bloquejar aquestes senyals i llavors intentaríem evitar que s'inflami el pulmó, que s'inflami la resta del cos. Després el pàncreas ja es curarà segurament sol, o no, però no el mataran el pacient. En el pulmó el que li passa, hi ha una cèl·lula que és l'estrella, que és aquesta d'aquí, el macròfag alveolar. Sempre que parles d'inflamació, el macròfag és la cèl·lula que moltes vegades diem és com el director d'orquestra de la inflamació. Durant la inflamació passen moltes coses, venen leucòcits, s'activen proteases, l'endoteli expressa molècules d'adhesió, tot això ho regula el macròfag. Amb un pulmó normal en l'alveol hi ha aquests macròfags alveolars que estan per aquí dintre, encarregant-se de netejar tota aquella pols que respirem, tots els virus i bacteris que respirem i arriben a dintre els pulmons, a dintre els alvèols, doncs tenim aquests nois que van fent neteja per la superfície del pulmó. Quan s'inflama el pulmó, doncs el que passa és que aquest macròfag comença a enviar senyals a avisar els neutròfils, que són uns altres leucòcits, que vinguin i generin radicals lliures d'oxigen, generin enzims digestius, generin proteases, generin leucotrients, són lípids bioactius, es comencen a acumular molècules de fibrina, s'inflamen els teixits, hi ha vasodilatació, hi va més sang. Tot això va passant perquè el macròfag alveolar s'ha activat. Quan passa tot això es perd la permeabilitat vascular, s'omple de líquid el pulmó i deixes de respirar correctament. Això passa sempre que hi ha una inflamació pulmonar, pràcticament, amb petits detalls, tant se val si és induïda per una pancreatitis, per una sepsis, per un politraumatisme, pel que sigui. El resultat final és el mateix. Per tant, el que interessa, la pregunta la podem, a vegades, i nosaltres per simplificar, el que fem és dir quines senyals envia el pàncreas que activaran els macròfags alveolars. Si sabem per què s'activa el macròfag alveolar, si podem evitar que s'activi, evitarem bona part del sarau. Durant molt temps el que es pensava era que bueno, les cèl·lules pancreàtiques alliberen molècules que viatjaran per la sang, arribaran a les cèl·lules del pulmó, en aquest cas seria el macròfag alveolar, l'activaran i començarà la resposta inflamatòria. Per tant, la pregunta que hem de respondre és quines molècules està alliberant el pàncreas, quines molècules estan alliberant el teixit pancreàtic durant la inflamació. Les primeres evidents eren els enzims digestius, és una cèl·lula carregada d'enzims digestius que sabem que són molt dolents, doncs el que hem de fer és controlar els enzims digestius, però podia ser que n'hi hagi més. La veritat és que n'hem mirat moltes, podien ser les proteases, que són els enzims, això, la tripsina, la quimiotripsina, enzims digestius. Podien ser hormones, hi ha hormones que augmenten la secreció, com la colecistoquinina o coses d'aquestes, que estan relacionades amb el sistema digestiu, que podien estar involucrades. Citoquines són unes proteïnes que fan servir les cèl·lules del sistema immunitari i de la inflamació també, per enviar-se senyals entre elles. I hi ha algunes que el que fan és activar els altres. Llavors, doncs tenim citoquines com la interleuquina 1 o el TNF-alfa,
que el que fan quan arriben al macròfag és posar-lo en marxa. Doncs una opció era que s'estiguin alliberant d'aquí citoquines que activin el macròfag alveolar. Radicals lliures, va haver-hi una època, fa uns quants anys, que els radicals lliures estaven de moda i tot passava pels radicals lliures, i l'agent superòxid, i la superòxid dismutasa, i el peròxid d'hidrogen, que sí, que són importants, després es va resultar que no n'hi havia per tant, però durant un temps també semblava que es podien estar generant radicals lliures o enzims que generessin radicals lliures. Prostaglandines, leucotrients, epoxiàcids, lipoxines, molts lípids bioactius que també poden estar generats i que també viatjarien per aquí. La veritat és que s'han provat quasi tots. Hem tingut tot un segle, recordeu que fa 120 anys que estem estudiant la pancreatitis, i moltes vegades dius, bueno, doncs, podien ser els radicals lliures, donem antioxidants als pacients, aviam si fem que estiguin més bé, que es morin menys, que estiguin menys temps a l'hospital, que millora la supervivència. Tenim inhibidors de les prostaglandines, des de l'aspirina fins a coses més específiques. Tenim anticossos contra citoquines, antagonistes d'hormones, inhibidors de proteases. Fa 100 anys que estem provant inhibidors de proteases. S'ha provat tot. Els inhibidors enzimàtics no han funcionat, no han tingut cap efecte. Les hormones no han funcionat, els antiinflamatoris no serveixen per res. Els antioxidants, sí, el pacient està menys oxidat, però es mor igual. Els inhibidors de citoquines, sí, les citoquines no funcionen, però el pacient es mor igual. Sempre trobàvem el mateix problema. Sí que he bloquejat la via, sí que hi ha menys activitat de la via de les proteases, menys activitat dels pèptids bioactius, menys activitat del que sigui, però res d'aquestes coses ha servit per canviar el curs de la malaltia, que al final és del que es tracta. De manera que al final és bastant depriment, perquè dius, és que portem un segle provant coses i no n'hi ha cap que hagi funcionat. Què se'ns està escapant aquí? Una de les coses que potser se'ns està escapant i amb la que ara estem jugant, i és la que estem jugant aquests últims anys, és que si us hi fixeu sempre he parlat de molècules que la cèl·lula allibera molècules, les allibera, arriben a la sang i van viatjant per la sang fins al lloc on tenen que actuar. Des de fa uns quants anys, s'ha posat sobre la taula un altre tipus de senyalització entre cèl·lules dintre el cos, que són les microvesícules. Hi ha diferents tipus de microvesícules. Nosaltres amb les que treballem més són unes que s'anomenen exosomes, on hi ha d'altres, hi ha les microvesícules, els exosomes i no sé quantes més. I la idea és que la cèl·lula no envia les molècules sueltes, no envia les proteïnes sueltes, sinó que les envia empaquetades a dintre d'una vesícula, feta amb una doble membrana, i estan aquí dintre i viatgen pel cos fins a una altra cèl·lula, i llavors aquesta vesícula entra dintre de la cèl·lula i llavors allibera el seu contingut a l'interior de la cèl·lula. La història d'aquestes microvesícules és divertida perquè es van descriure fa com 30 o 40 anys i inicialment les van considerar com un sistema d'excreció de la cèl·lula. Productes residuals, productes d'eliminació, molècules que ja no servien per res, s'empaquetaven dintre d'una vesícula i es llançaven a fora. I la frase que es feia sempre era les microvesícules són les cacones de la cèl·lula. D'alguna manera les té que eliminar, doncs les eliminava amb exosomes. I clar, poca gent s'hi dedicava a estudiar-ho perquè tu vas a estudiar el càncer i dius vull curar el càncer amb coses xules. No dedicaré la meva vida a estudiar les caquetes de la cèl·lula. Això no té massa importància. Fins que algun dia algú, que devia ser algun becari pringat, va resultar que s'hi va posar a mirar-s'ho i va descobrir que dintre no hi havia caquetes, que el que hi havia eren proteïnes amb activitat enzimàtica, proteïnes reguladores, que ara sabem que són reguladores de vies metabòliques importants. Hi havia microRNAs, hi havia trossos, fragments d'ADN, hi havia fragments d'ARN, hi havia tot un sistema de senyalització que al final va resultar que no eren productes residuals, sinó que era un sistema que fan servir les cèl·lules per comunicar-se i enviar-se coses ben empaquetades. Fins ara ens hem passat un segle estudiant, jo sempre diem que hem estudiat les cartes que s'enviava la gent, i ara hauríem de començar a estudiar els paquets que s'envia, i a dintre del paquet hi caben moltes més coses, i molt més sofisticades. Per tant, ara el mecanisme és, a part de les molècules que alliberin, que aquestes no han desaparegut, les citoquines segueixen existint i els radicals lliures segueixen sent-hi, però a més, ara ha entrat en joc uns nous actors que són aquestes vesícules, els exosomes, que els fabrica la cèl·lula en el seu interior, els allibera, i aquests viatjaran fins on calgui, i una altra cèl·lula receptora, per diferents mecanismes, depèn de les cèl·lules, els capten d'una manera o d'una altra, a través de receptors, es fusionen directament, són captats per endocitosis, n'hi ha que s'uneixen en els sucres de les proteïnes de la superfície de la cèl·lula. Cada cèl·lula té la seva història per portar-los a dintre i un cop a dintre es desfà la membrana i alliberen el seu contingut.
I aquest contingut pot alterar directament doncs, una via metabòlica de la cèl·lula i, per tant, l'activitat d'aquella cèl·lula, o pot induir amb microRNAs, regular l'expressió gènica de la cèl·lula i fer que una cèl·lula que tenia un fenotip passi a tenir-ne una altra, pot regular moltes coses i pot canviar moltes coses que fins ara no les havíem tingut en compte. Els exosomes tenen aquesta pinta, aquest aspecte, al microscopi electrònic, fan com uns entre 30 i 100, 120 nanòmetres de gran, és a dir, que són molt petits realment. I tenen sempre aquesta pinta que sembla un dònut, que en realitat és, en realitat un exosoma és com una esfera, però si heu vist alguna vegada una pilota de futbol desinflada, que queda aixafada, doncs és el que tenim aquí. Són pilotes desinflades perquè al processar-les pel microscopi electrònic queden esclafades les dues, la membrana de sobre i de sota queden esclafades. Doncs de manera que la pregunta que ens vam plantejar fa un parell d'anys, ara ja en fa 3 o 4, era, podria ser, calla que no siguin els exosomes els que estan llibrant el pàncreas i viatgen fins al pulmó i ens estan muntant el pollastre, que estem mirant sempre coses solubles circulant a la sang i potser estan empaquetades. I cada vegada que fem un anàlisi, descartàvem les coses empaquetades, només miràvem marcadors solubles. Totes les proteïnes que estiguin dintre d'un exosoma no ens surten en l'anàlisi perquè estan tapades, edificades a dintre la capseta. Això ho hem fet amb un model experimental que tenim amb rata, el nostre model que tenim és un model amb rates, perquè clar, sempre que pots intentes treballar amb cèl·lules, però si el que vols veure és la senyalització entre un òrgan i l'altre, necessites l'òrgan donant i l'òrgan receptor i els sistemes de senyalització per entremig, per tant ho hem de fer en viu, amb animals. Això és com induïm la pancreatitis. En el cas de la rata, el pàncreas és més lleig que el dels humans, els humans té forma de pàncreas, té una membrana que li dona forma, en el cas de la rata no hi és. I el que fem és, a veure si es veu per aquí, bé, això és el duodè, i això és d'aquí, de color rosadet, és el cap del pàncreas, que és lletxet. Llavors, el pàncreas és molt delicat, no el pots tocar. El que fem és introduir una cànula a través del budell i ficar-la per dintre del conducte pancreàtic. Això, els becaris, quan ho miren la primera vegada, posen uns ulls molt grossos i diuen no ho podré fer mai, però al final acaba sortint. Llavors, amb aquesta cànula, el que fem és administrar, recordeu que us he dit que les pancreatitis biliars era per reflux de la bilis cap a dintre del pàncreas. Doncs el que fem és, nosaltres no li posem bilis, li posem sals biliars per separat. Triem una sal biliar, habitualment tauroculat sòdic, però hi ha qui fa servir glicoculat sòdic o desoxiculat sòdic, i en funció de la sal que tris i de la concentració que posis, pots induir una pancreatitis més greu o menys greu. En el nostre cas, com que el que ens interessa és veure els efectes sistèmics, posem el tauroculat, que és la sal més agressiva que hi ha, i el 5% és una concentració molt gran, de manera que danya molt el pàncreas i a més ho fa molt ràpid. Al cap de poques hores el pàncreas té aquest aspecte, hi ha zones amb necrosis, ja comença a haver-hi taques que s'està desfent, hi ha hemorràgia, les taques negres de sang que ha sortit pel pàncreas, això és 5 hores després d'induir la pancreatitis. Comença a haver-hi necrosis grassa, hi ha taques blanques pel greix, perquè s'ha alliberat lipasa, que és un enzim digestiu per desfer els greixos, que comença a circular pel cos i va desfent els greixos del cos, això també els hi passa als pacients. I a més, en el cas de la rata, apareix una altra característica, que aquesta és diferent dels humans, que apareix, s'omple de líquid la panxa, la cavitat abdominal, hi ha molt líquid que el pàncreas podríem dir que supura, la permeabilitat vascular queda alterada, i llavors molt del plasma de la sang surt de la sang i es queda acumulat per aquí. En els pacients, en els humans, quedaria embolicat a dintre d'una mena de quistes, de pseudoquistes, i serien com bosses tancades, en les rates queda la panxa plena. Podem arribar a treure com 10 mil·lilitres d'aquest líquid, que es diu líquid acític, podem treure com uns 10 mil·lilitres, que per una rata que només té 30 mil·lilitres de sang és una barbaritat, llavors la sang queda molt espessa, que aquest també és un dels problemes dels pacients. La sang es torna espessa i el cor cada vegada li costa més bombejar-la. I per això entren en xoc i a vegades es moren, i una de les teràpies que es fa de seguida és tornar a infundir líquids, posar-li suero fisiològic per mantenir la sang ben fluida, perquè es van perdent líquids. Llavors, una de les coses que fem sempre és confirmar que en el nostre model de la rata, a la rateta, li hem induït la pancreatitis. Això ho fem en el plasma mesurant enzims pancreàtics. No han d'haver enzims pancreàtics a la sang, han d'estar en el pàncreas o en el budell. Si els detectem a la sang és que les cèl·lules pancreàtiques s'han trencat i han alliberat el contingut a la sang. Doncs el que nosaltres mesurem habitualment és la lipasa, que passem de 200 a 7.000 unitats per litre, augmenta un disbarat. En el teixit mirem que hi hagi inflamació, s'ha d'haver inflamat, d'haver-hi reclutament de neutròfils, les cèl·lules inflamatòries han d'anar cap allà, hi ha un enzim que és la mieloperoxidasa, que el tenen aquestes cèl·lules, i si augmenta, considerem que el teixit s'està inflamant,
normalment augmenten sang, perdó, en pàncreas i també augmenten el pulmó. El pulmó sempre en té una certa quantitat. El pulmó és un teixit que nosaltres diem que està una mica inflamat en condicions normals. Com que és un teixit que està en contacte amb el medi extern, el pàncreas està dintre i està ben tapat i protegit. El pulmó, la part interior del pulmó, està en contacte amb tot el que respirem. I el que respirem pot ser qualsevol cosa. Per tant, la resposta inflamatòria del pulmó ja està com dient per què entren dolents? D'entrada ja estem una mica activats. I després l'altra cosa que mirem també és que les cèl·lules estrella que us deia, els macròfags alveolars, que són les cèl·lules del pulmó, també estiguin activats. Això ho mirem mesurant una sèrie de marcadors de citoquines que, quan estan activats, les fabriquen més, que són la interleuquina, el TNF i diferents proteïnes que, si les està fabricant, sabem que aquell macròfag està activat. 6 hores després d'induir una pancreatitis, tenim els enzims pancreàtics activats, tenim inflamació en el pàncreas i en el pulmó, i els macròfags del pulmó estan activats. Per tant, dius, bueno, ja hem induït la pancreatitis, aquest és el primer pas, anem a veure si hi ha exosomes circulants per la sang. Això és, si ens està sentint algun futur estudiant de biologia, si s'ha de ficar amb exosomes es passarà la vida fent centrifugacions i ultracentrifugacions, perquè és un procediment actualment encara bastant llarg, però al final, després d'una sèrie de passos de purificació, acabes amb un tubet amb els exosomes que hi havia en el plasma concentrats i retinguts. Dius, mira, tinc el potet amb els exosomes de la rata control, perquè en sang normalment ja en tenim, perquè les cèl·lules ja es diuen coses per fer la seva funció normal, i a vegades tenim uns altres potets amb els exosomes, amb aquestes vesícules, de la sang d'una rata amb pancreatitis. Llavors podem anar al microscopi electrònic i mirar aviam si els hem aconseguit. I efectivament vam aconseguir purificar exosomes del plasma control, que ja us dic que n'hi ha, de la rata amb pancreatitis. Al microscopi electrònic tenen la mateixa pinta, perquè l'important no és tant l'exosoma, sinó el que hi ha dintre. És la capsa, però l'important és el seu contingut. I en el líquid acídic, aquest líquid que s'acumula a la panxa, també n'hi havia d'exosomes. També vam trobar uns que estan intactes i uns que estaven mig desfent-se, perquè allà també hi ha molts enzims digestius, però vam trobar exosomes a tot arreu. Els exosomes moltes vegades es pinten amb aquest aspecte, hi ha una doble membrana, i tot de proteïnes a la superfície que els caracteritzen. És a dir, tu pots tenir moltes vesícules, perquè sigui un exosoma ha de tenir doncs aquí la tetraspanina C1 i ha de tenir la CD, un marcador que és el CD no sé quants. Doncs llavors fem el Western Blot, que és una tècnica molt avorrida i molt cunyàs i que la fem perquè no en queda cap altra, però és la que s'ha de fer servir, i amb això vam definir que els nostres exosomes tenien el CD63, el TCG101 i Alix, i no tenien la calnexina, de manera que amb allò podíem dir sí, aquelles imatges que havien aconseguit al microscopi electrònic efectivament són els exosomes que estan circulant per la sang de les ratetes. En la pancreatitis hi ha una mica més, no gaires més, no és que augmenti molt la quantitat, però augmenta com un 50%. Bueno, la dada d'entrada dius, en tinc més, ja està bé que hi hagi alguna diferència. També la sang de la rata s'ha concentrat perquè han perdut líquid, per tant a vegades dius, no sé si és que no han fabricat més o és que la sang he perdut líquid i per tant se m'han concentrat més. Sigui com sigui, és que ha augmentat la concentració d'exosomes. L'important és, n'hi ha més, però això és important, té algun efecte, pot estar relacionat amb la pancreatitis. L'experiment senzill era, agafem macròfags alveolars d'una rata normal, d'una rata control, i els incubem, els hi afegim els exosomes aquests purificats d'una rata control o els exosomes purificats d'una rata que tenia pancreatitis. I mirem què passa en aquests macròfags. I el que veiem és que si li posem els exosomes de la rata amb pancreatitis, s'activen, mentre que els de la rata control també els activen una miqueta, perquè els macròfags s'activen amb quasi tots, són unes cèl·lules molt sensibles, s'activen amb la mirada, a vegades diem. Però en tot cas, hi ha una diferència significativa, i és que els exosomes de la rata, els exosomes que apareixen en la sang d'una rata amb pancreatitis, tenen la capacitat d'activar els macròfags. Per tant, dius, no anem malament, calla que no siguin ells els que ens estan induint la resposta inflamatòria al pulmó. Però això té un problema. D'entrada ens vam posar molt contents, dius, ja ho tenim. Però després penses una mica, dius, aviam, els exosomes és una bola, és una esfera. I pensem, aquesta esfera està circulant per dintre de la sang, per dintre del plasma de la sang. Els macròfags alveolars no estan a la sang, estan a dintre de la cavitat alveolar. Per tant, un exosoma que no té potes, ni cua, ni res, no? Té molècules d'adhesió i té els seus mecanismes per moure's, però d'entrada dius, segur que poden arribar fins al pulmó? Perquè jo els tinc circulant en sang, però aquests macròfags estan en un altre compartiment. Necessito saber segur si d'alguna manera aquestes esferes, aquestes vesícules,
poden sortir dels capilars sanguinis, creuar la barrera epitelial de la sang, endotelial de la sang, creuar la barrera epitelial de l'alvèol pulmonar i arribar fins al macròfag. Hi ha maneres, vull dir que no és impossible. L'oxigen i el CO2 fan l'intercanvi i creuen aquestes barreres, però un exosoma és més gran, pot ser més complicat. Poden fer-ho o no poden fer-ho? Per saber-ho, el que vam fer va ser tenyir-los. Vam decidir, els marquem i els anem seguint. Vam posar-los un marcador, que és aquest, el PKX26, que té la gràcia... Normalment sempre busques coses molt específiques. Busco un marcador per aquesta proteïna i que no tingui... que només s'amoneixin a la meva proteïna i així estic segur que estic veient el que estic veient. En aquest cas vam fer-ho exactament al revés. Un marcador que s'uneix a les dobles membranes inespecíficament. Allà on hi hagi una doble membrana, aquest marcador s'intercala i dona fluorescència, en aquest cas de color vermell. I és el que ens interessava, dir, que marqui qualsevol cosa que tingui una doble membrana. Com que els exosomes tenen doble membrana, ens els tenyirà. I per tant tindrem, on teníem un exosoma relativament avorrit, tindrem un exosoma de color vermell fosforito, que sempre fa més gràcia. Llavors, l'experiment va ser, agafo exosomes, el de sempre, els dels controls, en aquest cas va ser exosomes de pancreatitis directament. Teníem exosomes de pancreatitis i els vam tenyir de vermell fluorescent. I vam agafar una rata normal i li vam injectar aquests exosomes per la vena cava. Li poso la vena cava, m'espero mitja hora i al cap de mitja hora trec els macròfags alveolars. I si han pogut arribar, veuré marca vermella a dintre dels macròfags alveolars. I si no, doncs diré o que no, o començaré a repetir l'experiment amb més temps, amb més exosomes, amb menys, allò que fem. Però d'entrada aquesta vegada va haver-hi sort i a la primera gairebé es va sortir. Teníem els controls, que només posàvem el colorant sense exosomes, i hi ha una mica molta de llum, però veieu que se'ns han senyals vermelles al costat d'aquestes cèl·lules. Aquí tenim de blau els nuclis dels macròfags i veiem que estan tots el citoplasma ple de color vermell. És a dir que els exosomes que havien ficat en la vena cava d'alguna manera havien pogut arribar fins als pulmons, fins a la cavitat alveolar, ser captats pels macròfags, perquè els tenim aquí dintre, i abans ja havíem vist que quan arriben al macròfag, quan els hi posem aquests exosomes als macròfags, els macròfags s'activen. Per tant, semblava que si toca els exosomes podria ser que fossin els que emmarquen, arriben fins al pulmó, arriben fins als macròfags, els activen i poden provocar la inflamació pulmonar. Llavors ve la següent pregunta, aviam, què té aquest exosoma que ens està muntant aquest Cristo? Què hi ha dintre dels exosomes? Podríem haver començat mirant els àcids nucleics, però vam començar per l'espectrometria de masses per veure quines proteïnes transportaven aquests exosomes. Torna a ser, agafo animals controls, animals amb pancreatitis, fas la purificació i obtenim totes les proteïnes d'aquests exosomes i les analitzem per espectrometria de masses, que és una tècnica, jo diria que és la millor tècnica per analitzar proteïnes, que és llarga i complicada, però llavors et diuen la llista de proteïnes, en aquest cas volíem, només els hem de donar la llista de proteïnes que estiguin diferents. Quina diferència hi ha entre un exosoma control i un exosoma amb pancreatitis? Diguem les proteïnes que han augmentat o que han disminuït. Clar, quan fas això, ells... Els químics d'espectrometria de massa et diuen cap problema, jo per un mòdic preu t'ho faig i et donen una llista amb totes les proteïnes que han canviat. Des d'aquí cap a dalt són proteïnes que estan augmentades i aquestes poques estan disminuïdes. De proteïnes hi havia moltes més, però les altres no canviaven, per tant aquestes ens era igual. Però les que marcaven la diferència durant la pancreatitis eren aquestes. I clar, tu esperes, dius, ara trobaré proteïnes relacionades amb la inflamació, amb alguna cosa molt greu, amb... però no, normalment el que passa és que trobes proteïnes que no et diuen res. Una llista de proteïnes que dius, hosti, tu, la aquaporina 1, o una proteïna d'intercanvi d'anions, o la hemvigina que no sabia ni que existia. Aquestes són les que augmenten. Dius, què fan aquestes proteïnes que desencadenen la inflamació? No sabem si són elles, igual són els àcids nucleics, igual és una altra cosa. Però aquestes proteïnes quina característica tenen? I d'entrada, tu mires del dret, del revés, no saps què fer amb aquestes proteïnes, fins que hi ha un moment que te'n dones compte d'una cosa curiosa. No n'hi havia cap que fos pancreàtica. Nosaltres esperàvem els exosomes que allibera el pàncreas. Tot el rato he estat dient, i us he estat enganyant, dient que són els exosomes que fabrica el pàncreas. I quan he anat a mirar les proteïnes, ens hem donat compte que si miràvem la cèl·lula característica que típicament fabrica aquestes proteïnes, n'hi ha algunes que dius, aviam si la trobo per aquí, la polipoproteïna C. Quan parles de polipoproteïnes,
penses en el fetge, perquè és el fetge el que fabrica les apolipos. Llavors vam dir, deixa'm mirar quantes proteïnes de totes aquestes són fabricades pel fetge. I totes aquestes estaven fabricades pel fetge. Més de la meitat de les proteïnes que teníem no eren proteïnes pancreàtiques, eren proteïnes hepàtiques. Llavors allò que has de canviar el xip i dius, estic mirant uns exosomes que han aparegut durant la pancreatitis, però que em sembla que no els ha fet el pàncreas, que els ha fabricat el fetge. Llavors, fins ara tot ho teníem centrat en el pàncreas. Dius, el pàncreas és el que està alliberant coses que m'indueixen un fallo pulmonar i patatim i patatam. Calla que no sigui que l'estrella de la pel·lícula, l'estrella no, però una de les protagonistes també sigui el fetge. I a lo millor el pàncreas, l'únic que està fent, i l'únic no és poca cosa, és fent que el fetge comenci a fer coses que provocaran el fall multiorgànic. I a lo millor per això hem estat perdent el temps molts anys, perquè estàvem buscant proteïnes pancreàtiques, quan en realitat el que teníem que buscar era maneres de controlar la inflamació desencadenada pel fetge i no pel pàncreas. De fet, aquest resultat tampoc ens va sorprendre tant, perquè fa molts anys, els anys 90 i pico, quan jo havia tot just acabat la tesi i feia poc que estava treballant, vam fer un estudi sobre un possible paper del fetge en la pancreatitis. I això estava relacionat amb una observació que vam fer en l'Hospital Clínic els metges que feien trasplantament d'òrgans. Els metges que feien trasplantament de pàncreas, per curar la diabetis es fa trasplantament de pàncreas. I el que fan, molta gent es pensa, dius, hòstia, et treuen el pàncreas malalt, el pàncreas diabètic, i et posen, et substitueixen l'òrgan malalt per l'òrgan bo. Però en realitat no ho fan així. A l'òrgan diabètic, en el diabètic, se'ls afegeix un pàncreas nou, però es deixa el vell. I el motiu és senzill d'entendre. El trasplantament de pàncreas el que es vol trasplantar són els illots pancreàtics, perquè es tracta de curar la diabetis. L'únic que volem d'aquell pàncreas són els illots pancreàtics. Com que trasplantar-los costa molt, es trasplanta tot l'òrgan. En canvi, la part de digestiu, la part exocrina, la part que fabrica el suc pancreàtic, aquesta els funciona perfectament en els malalts diabètics. I per tant, aquella no s'ha de tocar. De manera que un malalt diabètic que li han fet un trasplantament de pàncreas acabarà tenint el pàncreas normal, que el que fa és el suc pancreàtic per digerir el menjar, i a més tindrà un segon pàncreas que li posen en un altre lloc, el posen normalment a baix de la panxa, enganxat a la vena femoral i a l'artèria ilíaca i per aquí baix, i l'únic que interessa d'aquí és que faci insulina. Aquest d'aquí dalt no fa insulina, fa el suc digestiu. Aquest d'aquí fa insulina i el suc digestiu que el fa es connecta a la bufeta de l'orina i tots els enzims pancreàtics es van pixant directament. Els metges van dir, aquest pàncreas el traiem, fem una isquèmia, després li tornem a posar sang, ha estat 6 hores fora de l'òrgan, s'inflama molt, fa una pancreatitis com Déu mana. Aquest pàncreas sempre fa pancreatitis. Pot quedar danyada la part exocrina, però els és igual, perquè només els interessen els illots pancreàtics. Però van dir, sempre fa pancreatitis i quasi mai fa fallo sistèmic. Aquesta pancreatitis no desencadena un fallo multiorgànic com desencadenaria la pancreatitis aquesta. I una diferència que hi ha és el lloc on estan posats. Aquest pàncreas no està on està l'altre. Si recordem l'anatomia del pàncreas, tota la sang que surt del pàncreas, després de passar pel pàncreas, la sang ve per l'artèria aorta, va per l'artèria mesentèrica, fins al pàncreas, i després surt i se'n va per la vena porta, que és també la sang que ve del budell, se'n va per la vena porta i el primer que fa és passar pel fetge. Que la vena porta és una vena que porta la sang des del budell i des del pàncreas cap al fetge. Tenim això, això és l'anatomia d'un pàncreas i veus la sang venosa que ve del pàncreas, l'estómac i el budell. La sang del pàncreas, i quan hi ha una pancreatitis, tots els mediadors, tots els enzims, totes les coses que alliberi el pàncreas, no aniran per tot el cos. El primer que fan és passar pel fetge. Llavors vam dir, a lo millor és això. I amb un cirurgià que estava fent la tesi doctoral, es va entretenir a fer una tècnica quirúrgica que es diu derivació portocava, o derivació portosistèmica, que és una tècnica quirúrgica en la que fa és, això seria la vena porta, el que fa és tallar-la i desviar la sang. La sang que hauria d'anar pel fetge, talla i cus per allà i la connecten a la vena cava. Llavors la sang del pàncreas ja no passa pel fetge, sinó que va a la vena cava i a la circulació sistèmica. El fetge segueix alimentat per l'artèria hepàtica, que és l'altra via que té, però la sang del budell i la sang del pàncreas ja no passen pel fetge. Llavors, amb aquesta tonteria, que jo dic que és una tonteria, però quan veia el cirurgià fer un portocava amb una rata, Déu-n'hi-do, trec el barret davant d'aquell noi, doncs després de fer això,
quan induíem una pancreatitis en aquests animals, vam dir, induïm la pancreatitis i mirem si hi ha fallo pulmonar. I el que ens vam trobar era que si induïm una pancreatitis en condicions normals, el pulmó s'inflamava, llavors col·lapsa i tal, el control està normal, i si se li havia fet una derivació portocap abans, no hi havia tanta inflamació. Aquí, naturalment, vam agafar la foto més maca de totes, ja us ho podeu imaginar, en realitat n'hi havia que més o menys, però en tot cas estava molt clar que la inflamació sistèmica es reduïa molt si la sang que sortia del pàncreas no passava pel fetge. En aquell moment ens vam quedar amb això, perquè deies, bueno, vam veure una mica més enllà, però no vam poder polir molt més. Vam poder concloure que el pàncreas alliberava alguna cosa que no sabíem què era, que feia que el fetge alliberés coses que no sabíem què eren, però que participaven en la inflamació pulmonar. I fins aquí en aquell moment no vam poder anar massa més enllà. Clar, quan ens van sortir aquests resultats amb els exosomes, allò que recordes un article que vaig fer el 96 que dius, calla que no fossin els exosomes allò que amb els portocaves vam intuir que existia i que no sabíem què era. Dius, anem a tornar-ho a provar. Llavors vam repetir l'experiment aquest de tenyir els exosomes. Els teníem. Aquest era el mateix experiment pràcticament, però no agafàvem els exosomes de la sang, sinó els del líquid acític, que són els que allibera el pàncreas. El pàncreas és allò que dic, supura líquid que es va acumulant a la cavitat, a la panxa. Doncs ara agafaré els exosomes d'aquí, els tenyeixo i els injecto a la vena cava, els fico aquí. I aquests faran aquest circuit, passaran pel cor, arribaran al pulmó i quan trec els macròfags veig que estan tenyits. Doncs què passa si en lloc de ficar-los per la vena porta després de passar pel fetge, els fico abans de passar pel fetge? He dit a la porta, vull dir la cava. Si en lloc de ficar-los per la cava, els fico a la porta. Doncs si els fico per la vena porta, en el pulmó no m'apareixien els exosomes. Aparentment el fetge es quedava els exosomes que allibera el pàncreas i els exosomes que estan circulant són uns altres que fabricarà el fetge de nou, perquè tenen proteïnes hepàtiques. Però els que fico per aquí, aparentment el fetge es dedica a filtrar-los. Si ho comparem, això és la pinta que tenen els macròfags alveolars, són les mateixes fotos d'abans, els macròfags alveolars, si he injectat els exosomes per una banda, després de passar pel fetge, o abans de passar pel fetge. El fetge reté els exosomes que allibera el pàncreas, i a la seva part, el fetge genera una nova població d'exosomes. Que reté els exosomes generats al pàncreas, diu, bueno, els reté o els degrada o se'ls menja. Teníem els fetges, perquè a la rata ja havíem fet l'experiment, i teníem els fetges, dius, agafem el fetge, el traiem, tallem i mirem el microscopi i ens trobem que hi ha tot de senyals vermelles a dintre dels hepatòcits. Vam tenir també els macròfags hepàtics de verd, a veure si eren els macròfags, però no, la major part està a dintre dels hepatòcits i de fet aquests fetges també els vam digerir, vam mirar les cèl·lules al microscòpic després de disgregar-les i en els hepatòcits ens sortia la tinció a dintre dels hepatòcits. De manera que ara sabem que el pàncreas allibera exosomes durant la pancreatitis, que són uns exosomes nous, que es queden retinguts en els hepatòcits, es queden retinguts en el fetge, i aquest fetge genera una nova població d'exosomes, que són els que aniran al pulmó, que seran captats pels macròfags alveolars i presumiblement desencadenaran la inflamació. Dic presumiblement, perquè en realitat no ho sabem, sabem que passa això. Això és el resum del que deia, i que és el que vam publicar l'any passat, fa dos anys, que el pàncreas allibera els seus exosomes, i hi ha dos poblacions diferents d'exosomes. Quina ens interessa controlar des del punt de vista de la clínica, però tot això està molt bé, però al final dius, bueno, però al pacient què li faig? Doncs ara primer ens hem d'assegurar que això passa en pacients, perquè això passa en rates. Veu que diu, el càncer l'hem curat 1000 vegades en ratolins, però amb els humans no tantes. Doncs en els pacients humans també hi ha exosomes, també es generen aquestes dues poblacions d'exosomes, també tenen marcadors hepàtics, en quin moment apareixen aquests exosomes, i després vindrà la segona part. Els hem de bloquejar? Els hem de captar? Hem de bloquejar aquests? O hem de bloquejar aquests? Possiblement seria més interessant bloquejar aquests, perquè com més al principi tallis qualsevol reacció en cadena, més efectiu ets. Per altra banda, recordeu que tot això passa molt ràpid. Quan arriba el pacient a l'hospital, probablement això ja ha passat. Ja és massa tard, sobretot si és d'aquestes persones sofertes, que li fa molt mal però no va al metge, quan hi va tot això ja ha passat fa hores. I per tant, serien aquests els que hem de bloquejar. I de nou, és efectiu bloquejar-los? Perquè al llarg de la història moltes molècules hem trobat que sí que augmentaven en la pancreatitis, però que quan es bloquejaven després no tenien efecte. Podia ser que fos aquesta, podia ser que fos aquesta en combinació amb alguna altra, que això és el més probable perquè al final totes les vies estan funcionant i per tant haurem de buscar
una combinació, un còctel de fàrmacs per bloquejar diferents vies, però segurament no ens n'hem d'oblidar d'aquestes. Haurem de trobar la manera d'identificar exactament quins són aquests exosomes i bloquejar-los, que és el que estem fent ara. Ara estem intentant identificar què hi ha dintre d'aquests exosomes, hem identificat les proteïnes, ara actualment estem treballant en identificar els àcids nucleics, els microRNAs i els RNAs que hi ha, i estem mirant un pacient ja. Una de les coses que tenim en marxa és un projecte que ens van donar amb 7 hospitals de tot Espanya que estan recollint mostres de pacients amb pancreatitis, ara ja no són rates sinó que seran pacients, i analitzarem si realment aquests pacients pateixen o experimenten el mateix procés i amb les mateixes característiques que en el cas de les rates. I si fos així, quina utilitat tindrà intentar bloquejar aquesta via i en quins mecanismes ho podem fer, perquè de totes maneres ens passa el que ens passa sempre. Els exosomes serveixen per moltes coses. No pots bloquejar-los tots alhora. Recordeu que les rates controls també tenien exosomes que fan la seva funció en condicions normals. Per tant, hem de trobar alguna característica, alguna proteïna que sigui diferencial i que ens permeti buscar anticossos o buscar alguna manera d'eliminar-los. Si ho aconseguíssim, doncs igual d'aquí uns quants anys tindrem un medicament o alguna manera per, com a mínim, escurçar l'estada dels pacients a les unitats de cuidados intensius. I també és un bon model la pancreatitis per recordar-nos que la vida, les patologies, sobretot a la biomedicina, les coses sempre són més complicades dels que ens pensem. Inicialment ens pensàvem que era una reacció en cadena, que dius, es trenca la cèl·lula pancreàtica, mata la veïna, allibera enzims digestius, els enzims digestius activen els macròfags i el macròfag provoca la inflamació sistèmica. Bueno, no comptàvem que hi havia el fetge, no comptàvem que hi havia exosomes, no sortia d'aquí, però el teixit adipós també allibera els seus, i al final no tens això, sinó que tens un merder de vies comunicades i intercomunicades, que per això moltes vegades dius, tallo aquesta, no importa, aquesta segueix funcionant. I haurem d'anar desentrellant com funciona tot això de la pancreatitis, que és un dels models més complicats d'inflamació perquè està afectant a tots els òrgans simultàniament, i un dels problemes que tenim habitualment és identificar per on començo a tallar tota aquesta cascada. Però bueno, ara, amb els propers anys, d'aquí 2 anys torno i us explico què ens ha sortit amb els exosomes, amb els pacients, i ja veureu com ja ho tenim més solucionat. I res més, moltes gràcies. Si teniu alguna pregunta de pancreatitis, d'exosomes o el que sigui, farem el que podrem.